Benvinguts al primer torneig online de la Federació Catalana de Ball Esportiu. Balla a casa. Un nou format de competició adaptat als nous temps, on esportistes d'arreu de Catalunya competiran des de casa. El Ball a casa d'avui ens apropa les danses urbanes amb el hip-hop i ho farà amb dues competicions, la de categoria infantil i la que és una combinació de les categories júnior més absolut. Començarem amb els més joves, però abans, com sempre, presentem el jurat. Les senyores Francisca Molina, Yelenia García, Evelyn Díaz i el director de competició, Josep Maria Moreno. I comencem des de Martorelles, amb el dorsal 223, Maria Marfil. Mamacita Rosalía, salí en el poder, mi mente desvía. Yo por ti por ahí me tiraría. En el lunes otra no tenía, muy diferente a lo que de ti me decían. Choqué con tu química, que suelte la mía. Que tengo lo gastaría porque tus ojos me brillarían. I wanna love it so deep I can feel it way down in my soul. Right cheek, left cheek, right cheek. Me gusta que mueve el culo. Le con la lali, I lick like a pro. Blow pop, bring pop, blow pop. Así te lo hago yo. I'm a boss, you gon' do what I say. Follow the leader, come my way. Take your tongue out and stick it out like tryna taste that honey. It's so dirty. Come give me some. Come give me some. El dorsal 221 també ens arriba del Vallès Oriental, Elena Torres. La següent participant també ens arriba del Vallès Oriental, Martina Lázaro, dorsal 224. Chocolate, that yum yum, come give me some. Come candy, sweet as gold, it's soft like a sugar plum. Roll up that Tootsie, that Hershey, that bubble gum. I got a sweet tooth for love, baby, give me some. I wanna love it so deep I can feel it way down in my soul.
Right chick, left chick, right chick. Me gusta que mueve el culo. Si una le con la I lick like a pro. Blow pop, bring pop, look. Así te lo hago yo. I'm a boss, you gon' do what I say. Follow the lead, come my way. Take your tongue out and stick it out like Tryna taste that honey. It's so dirty. I la darrera participant, Jana Escolar amb el dorsal 222, també de Martorelles. I fins aquí la competició hip-hop infantil. Ara donarem un petit descans al nostre jurat mentre escoltem les preguntes de Sara Orriols. Bona tarda, avui tenim amb nosaltres l'Ester Torres, que és la professora de hip-hop de l'Escola de Dansa Pas a Pas, molt bones. Ens agradaria conèixer com heu viscut, què us ha semblat aquest primer torneig online, sabent que és el primer cop, el primer any que participeu amb la Federació Catalana de Ball Esportiu i a sobre us ha agafat de ple aquesta crisi del Covid-19. Hola Sara, què tal? Bueno, nosaltres aquest és el primer any que hem competit, ha sigut de manera online, però les nenes ho han fet molt bé, ho han passat molt bé muntant coreografies, han sigut molt valentes de fer-ho a casa, d'una en una, que les seves coreografies eren grupals i bueno, tot així ha sigut un plaer participar i estem esperant la nova manera de poder competir amb totes les altres escoles i poder començar un altre curs amb moltes ganes. Atenció, perquè ja tenim els resultats de la competició infantil. Les 3 posicions de podi estan ocupades per ballarines de l'Escola de Dansa Pas a Pas i l'ordre és el següent. La primera posició és per la Martina Lázaro, la segona per la Maria Marfil i la tercera per la Jana Escolar. Enhorabona, noies! I ara donem pas a la competició dels júniors més absoluts. Doncs ja tenim els jutges novament en pantalla. I la primera participant d'aquesta competició és Laura Olet de Rubí, dorsal 260. I was always in the lead, who you wanna be, I'm who they wanna be, B-E-A-U-T-Y-E, never seen so much rage from a queen, queen so strong, thought she was a machine, girl of your dreams, Sinclair Regine, turn to the max, can't forget vaccine. Refer to me as a goddess, I'm tired of being modest, 100 degrees the hottest, if we're being honest, ebony antibiotics, black people win, they say we being demonic, angel in disguise, I hate I have to disguise it, why you gotta despise it, rich in the mind, that's why I'm making deposits, carry all the power, it's time to realize it. Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow.
I ara és el torn del dorsal 220. Des de la Garriga, Irene Kozak. I miss my cocoa butter kisses. Hope you smile when you listen. Ain't no competition, just complete attention. Did you like? I'm not on no games. Well, baby, I've been peeping and you ain't been the same. Like you been on your mind. Who got your time? Who you been vibing with and why can't make you mine? You used to be texting me, checking me, calling me your sign. And now you treat me like my worth less than a dime. Got me singing love songs. Love songs. Love songs. Singing love songs. Love songs. You got me singing love songs. Love songs. You got me singing love songs. Love songs. Love songs. I l'última competidora d'avui, Odette García des de Martorelles, dorsal 225. Amb Odette García finalitza la competició hip-hop júnior més absolut. Despedim els membres del jurat, Francisca Molina, Yelenia García, Evelyn Díaz i el director de competició Josep Maria Moreno. Ara anem a conèixer el rànquing definitiu. I abans de finalitzar amb l'entrega d'avui coneixerem els últims resultats del dia, els júniors més absoluts, que són els següents. La primera posició és per l'Odette Jiménez, de l'Escola de Dansa Pas a Pas, la segona per la Irene Kozak, de la Garriga, i la tercera per la Laura Olet, de l'Escola Regina Carmelin. Moltes felicitats! Doncs, amb els resultats definitius, ens acomiadem. Recordin que a partir d'aquest moment s'inicia la votació popular a les xarxes socials, web i YouTube de la Federació Catalana de Ball Esportiu. Desitgem que la competició hagi estat del seu agrat i els esperem a la propera edició.